Avui, a l'escola, ens han fet escollir un tema de les Terres de l'Ebre i pensant, he recordat que Yayo sempre diu que el secret de la nostra cuina és el riu. Diu que tenim molta sort de viure en un entorn amb extenses platges i caletes amagades, que veiem les muntanyes per la finestra i que gràcies a tot això la gastronomia és autèntica i variada. Us explicaré que vivim en un poble pescador i que els dimecres, al sortir de l'escola, acompanyo mon pare a veure com arriben les barques. Després anem a la llotja i els pescadors porten caixes de peix i de llangostins que encara es mouen. Però el millor de viure en una vila marinera és gaudir del producte acabat de pescar, com en les jornades de la galera. I del delta també m'agraden les festes de la plantada i la sega, perquè quedem amb tots dos cosins per celebrar menjant un bon arròs del delta. La iaia Maria sempre aprofita per explicar-nos l'esforç que suposa la vida del pagès, la collita de l'arròs, la fruita dolça i la verema. Per això, quan l'ajudo a cuinar, sempre em fa buscar productes de l'etiqueta de quilòmetre zero i ecològics al rebost, per valorar la faena i l'esforç que hi ha detrás de cada producte. Demà, a l'escola, també us explicaré que si hi ha una cosa que realment m'agrada viure aquí, a les Terres de l'Ebre, com dius tu sempre, és navegar pel delta amb els amics que venen de fora, banyar-nos amb les tonyines i portar-los en caiac a veure com se fan els musclos i les ostres. Quan la mestra m'escolti, li agradarà molt. Tenim molta sort de que les Terres de l'Ebre siguin casa nostra.